l'esport català amb la voluntat de seguir lluitant per una societat plenament compromesa amb la igualtat de gènere. Per una carrera sense obstacles. L'esport ha de ser un espai de lleure i competitivitat, on totes les persones puguin participar indistintament del seu origen, sexe o edat, i per això no pot quedar al marge de la lluita per la igualtat efectiva entre homes i dones. Afortunadament, Catalunya té una molt bona representació de dones en l'elit esportiva mundial i cada cop són més les que practiquen un esport federat o activitat física, acostant-se així als estàndards masculins. Prova d'això és la previsió d'arribar al 49% de representació femenina als Jocs Olímpics de Tòquio el 2020. Tot i això queda molt camí per recórrer, fins a arribar a la plena igualtat. I volem constatar que l'esport és un reflex de la nostra societat i encara avui trobem exemples de discriminació. La quota de pantalla de l'esport femení en la informació és ínfima respecte a la del masculí. Segons el Consell de l'Audiovisual de Catalunya, el 91,5% de les notícies esportives fan referència a esports practicats per homes. Les dones en l'esport han d'enfrontar-se a episodis de menyspreu pel simple fet de ser dones i pateixen la discriminació que suposa la bretxa salarial o les dificultats per conciliar el fet de ser mare amb l'esport de competició. En l'àmbit directiu, manca visibilització per aconseguir més presència femenina en la gestió i direcció d'administracions i entitats esportives. De fet, moltes de les polítiques implementades en altres àmbits, com l'empresarial, no han arribat al món de l'esport. Per això avui declarem que volem contribuir fermament a fomentar accions en pro de la igualtat efectiva. Hem constituït la Comissió Dirigents Dones i Esport per encarar els reptes i promoure de manera contínua la igualtat en clubs i federacions i promoure la visibilització de la tasca de les dones en l'esport. Apostem perquè la iniciativa legislativa popular de la Llei de l'Esport que estem impulsant signifiqui un gran canvi per l'esport femení inclusiu amb la promoció de la igualtat en tots els àmbits de l'esport. Creiem fermament en l'esport com un catalitzador imprescindible per l'apoderament de la dona i el seu lideratge en la presa de decisions. La igualtat no és cap privilegi, és un dret fonamental i irrenunciable que hem de defensar entre totes i tots. Per això enguany, i tant cops com faci falta, serem al costat de totes aquelles persones que treballen per la igualtat efectiva entre dones i homes que lluiten per una carrera sense obstacles.